Seguim amb les visites a la fresca per Barcelona, per descobrir aquesta magnífica ciutat. Aquesta vegada us proposo un nou tipus de visita. En paral·lel a la visita característica, la ruta, per exemple, pel Born, farem també visites per estudiar específicament façanes fantàstiques de Barcelona, com ara la de la Sagrada Família, les dues de la Sagrada Família i l'absis, o com, per exemple, també el Palau de la Música. Les visites, doncs, combinen estudis de façana, itineraris normals i corrents, els de sempre, i també una altra cosa que us proposo i que m'he inventat, que són rutes dedicades a artistes. Ensenyarem inclús les seves obres davant d'aquells carrers, bars, institucions que han marcat la seva vida. Us espero en aquestes visites gens tradicionals en les que sempre ens ho passem molt bé. Més o menys són cada 15 dies. Us espero. Fins ara.